Avui hem convidat al Diego Falconi, a la Nisakia Kassian i a l'Esther Mayoko, amb moderació de l'Anna Clua, per fer una reflexió sobre què és la universitat interseccional, la universitat feminista antiracista, i ho fem en el marc d'un cicle de podcast que començarem a fer ara per començar a treballar els plans de diversitat funcional, diversitat cultural i els nous plans d'igualtat de gènere i diversitat. Estem en una universitat online, i per tant és més difícil fer actes presencials, en canvi els podcasts ens ajuden, no?, a trobar-nos en diferents moments, no?, asíncrons.